Hola, els amics d'Àrea Adaptada fan sortides en bicicleta on majoritàriament hi participen gent amb discapacitat. Han començat una campanya per comprar una furgoneta adaptada i així poder transportar les seves bicicletes handbike amb molta més facilitat i seguretat. M'apassiona el projecte i estic segur que molta gent amb discapacitat podrà gaudir de les sortides en bicicleta. Aporta el teu granet de sorra. Ho aconseguirem.